Molt bona tarda, amics i amigues. De nou, l'ANC de Tarragona i Unió Cultural del Tarragonès, de forma conjunta, hem organitzat un acte, en aquest cas la presentació del llibre de donació a l'Estat, de Sebastià Frau, al qual us donem la benvinguda i agraïm la vostra presència i participació. Com que m'han comentat fa un moment, hi ha alguna altra activitat, penso, des de la universitat que ens resta, en definitiva, Tarragona és petit i som els que som. I aquestes coses quan passen, doncs serà una mica de prou, és la realitat. Han coincidit en l'organització d'aquesta presentació amb diferents voluntats. La primera, la de l'autor de l'obra, Sebastià Frau, i de l'editorial Leonard Montaner, que des del primer moment es va vendre a l'ANC i a Òmnium Cultural la possibilitat d'organitzar-ho conjuntament, cosa que ràpidament amb dues entitats vàrem acceptar conformant el segon paquet de voluntats, a les quals s'ha d'afegir també des del primer moment la voluntat d'en Josep Lluís Carol Rovira de presentar l'autor i la seva obra. Vull posar en valor en aquest context històric que estem actualment, en el qual la divisió dels partits independentistes ha arribat fins i tot a la sortida del govern d'un dels dos partits que conformaven el govern, la importància que té el fet que tant l'Assemblea Nacional Catalana com Òmnium Cultural a Tarragona i al Tarragonès continuem treballant cosa a cosa amb un objectiu comú, arribar, més aviat que tard, a la instal·lació de la República Catalana. Ens acompanya, com ja he dit abans, l'autor de l'obra de la nostra ciutat, Sebastià Frau i Gallà. Això de Gallà aquí ens sona molt. Segurament perquè té alguna referència històrica a Tarragona. I en Josep Lluís Carol Rovira. Sebastià Frau és natural de Palma, va estudiar dret a Barcelona, és advocat en exercici i va ser president del 2003 al 2004 de l'Obra Cultural Balear. En Josep Lluís Carol Rovira, com és àmpliament conegut pels tarragonins, és filòleg, en aquest àmbit sempre en actiu, expolític i va ser president de l'Òmnium Cultural del Tarragonès entre els anys 1979 i 1991. Per tant, estem davant de dues persones compromeses amb el país i amb les entitats cívico-culturals organitzades. Moltes gràcies de nou a tots i a totes, i abans de seguir la paraula, deixeu-me, amb Josep Lluís i amb Sebastià, deixeu-me que tingui un record del timbre d'entendre, que fa poc més d'una setmana va tenir un infart cerebral, al qual desitgem una total recuperació i un agraïment molt especial per a la senyora Ocell, que la tenim allà al darrere, no ha volgut parlar, quan li pertocava exactament igual que a mi, perquè l'hem organitzat entre l'Assemblea i Òmnium, m'ha demanat no fer-ho, entenc la seva situació, l'hem d'entendre també, doncs en funció de la situació del Quim, que quan dic que està relativament bé, doncs ha quedat afectat per un infart cerebral en alguns aspectes de la tarda, etc. Moltes gràcies, Rosa Maria, molts records i molts ànims amb el Quim. Doncs, dit això, tenim la paraula, moltes gràcies de nou i a demà. Molt bé, doncs molt bon vespre a tothom. Gràcies a Òmnium Cultural, a la persona dels Zacarias per acollir aquest acte i a l'ANC, la persona de la Rosa, i ens sumem com tots a la vostra desitja voluntat de veure el Quim fent de Quim plenament una altra vegada amb les seves múltiples complicitats i variats camps de lluita i compromís que són molts. El nombre de llibres que han anat apareixent al mercat editorial català a propòsit d'això que s'anomena procés, de fet, encara bé ningú hagi fet un llibre sobre quins romanços es va inventar a part del procés. No estaria malament. El nombre de llibres, deia, voreja el 1.000 i 1.000. 1.000 són molts. Tant se val com es miri, apareix certament com una exageració. Potser perquè en determinats casos hi ha hagut qui ha destinat més energies i més temps a parlar de la independència i escriure-hi, més que no pas a fer-la. I això afecta dirigents polítics, líders socials, periodistes, professors universitaris, empresaris, famosos diversos i gent que passava per allà. No tots guanyaran els llorers de la posteritat i bona part d'ells seran víctimes de l'oblit d'aquests llibres.
atesa la caducitat del producte artesanal elaborat. Hi ha una mena de llibres, però, que no són de consum immediat i amb una vigència efímera, sinó que perduren en el temps per la seva utilitat, bellesa o singularitat. No hi ha dubte que un d'aquests és de la nació a l'Estat, el conflicte Espanya-Catalunya de Sebastià Frau i Gaià. Es tracta, com ja ha dit en Zacarias, d'un advocat nascut a Palma o, com diuen a Mallorca i a Menorca, d'un misser. Misser, d'altra banda, nom del tot familiar als tarragonins, perquè tenim tot de carrers a la part alta, que es diuen carrer del Misser Sitges, carrer del Misser Nogués, etc. Per tant, l'advocat Frau, és a dir, el misser Frau, que és un home amb un interès enciclopèdic sobre molts temes i que, com s'ha dit, va presidir l'obra cultural balear per entendre'ns, l'Òmnium Cultural de les Illes, així que ho veiem abans, l'entitat de defensa i promoció de la llengua d'autora catalana de les Balears, ha fet aquest llibre. Frau ha escrit una obra d'aquelles que queden i que no van a parar ben aviat a la lleixa dels llibres que ja han arribat al final del seu trajecte, sinó que conserva una validesa permanent. Editat per l'amic Lleonard Montaner, l'editorial mallorquina, que és una de les més importants en llengua catalana, l'obra podia haver aparegut abans del procés, durant aquest o ja un cop passat a la categoria de difunt del procés. No és que no tingui res a veure amb el procés, perquè sí que hi apareixen algunes referències, però hi és totalment aliè perquè té vida pròpia al marge d'aquest. De la nació a l'Estat és, sobretot, un llibre útil, un manual pràctic, una guia imprescindible per moure's per l'emmitricullat món que envolta la teoria de les nacions i dels estats i que tanta gent hauria de llegir. L'autor del pròleg, Joan Caral, qualifica l'obra com a valenta, lúcida i clara, i no li manca raó. Crec que el mèrit principal del llibre és haver tingut la capacitat de capbussar-se en les aigües tèrboles de la teoria nacionalitària sense por de negar-s'hi, ja que ho ha fet sempre amb un salvavides d'una eficàcia segura. Un llenguatge clar, senzill, entenedor, que en fa una obra llegible per a un públic lector mitjà sense necessitat d'una formació prèvia. L'edifici del llibre ha estat construït sobre els fonaments sòlids d'una bibliografia rigorosa, maó a maó, amb un índex precís i una distribució dels temes molt metòdica i racional, cosa que en facilita enormement la lectura gràcies a l'encert del seu to absolutament didàctic i comprensible. Lluny d'un llenguatge tècnic, especialitzat o víctima d'un enfarfet lèxic presumptuós, l'obra és un got d'aigua que pot ser pres tranquil·lament, glop en glop, o bé, segons la set de saber i conèixer, d'una sola agrupada, ja que 200 planes és una mida prou digerible per a qualsevol històric lector. Frau comenta amb destresa les diferències entre nació i estat i la perversitat que acompanya aquest darrer en la seva pràctica harmonitzadora i la voluntat de fer-se omnipresent a tot arreu. Distingeix entre les nacions amb estat i les que no en tenen cap de pròpia en exclusiva, així com entre els estats-nació i els estats plurinacionals. Posa llum a l'interessada foscor entre legalitat i legitimitat, termes aparentment semblants, malgrat que pot haver-hi legalitat sense legitimitat i també a l'inrevés. I s'endinsa en el terreny de la desobediència civil, la secessió i les vies per fer-la efectiva, tot detallant-ne, en aquest cas, l'experiència quebequesa. Lògicament es refereix també al conflicte Espanya-Catalunya i al cas concret de la nació catalana,
i en recórrer camins i dreceres de la mà de 16 estudiosos del fenomen nacional, catalans i estrangers, entre els quals ha tingut l'amabilitat de posar-me d'Ernest Renan a Isaiah Berlin, d'Enric Prat de la Riba a Josep Fontana, bo i remarcant-ne la importància crucial que té sempre la voluntat dels ciutadans en la construcció i perdurabilitat d'una nació, molt especialment en el cas català. De fet, el mateix Jaume Vicenç Vives insistia sempre en la voluntat de ser, com a tret definitori bàsic, del caràcter nacional català. Misser Frau denuncia la trampa discursiva habitual dels estats en el seu relat públic dominant a la societat, pel qual el nacionalisme és sempre cosa dels altres, de les nacions no estatals, mentre ells es reserven el patriotisme i el constitucionalisme per amagar el seu nacionalisme desformat a càrrec dels pressupostos generals pagats entre tots. De fet, a la veritat, aquest és l'únic nacionalisme autèntic, el professional, el de debò, el que no se'n diu, però el que més n'és, perquè és el que més en fa. No són pocs els teòrics nacionalitaris que se senten incòmodes amb el qualificatiu de nacionalistes, des de Rovira i Virgili fins a Joan Fuster, entre els quals m'he comptat sempre jo mateix com a ciutadà. Fuster mateix deia: jo no sóc nacionalista. El nacionalisme, tots aquests sufixos delaten irritació. El nacionalisme és una irritació del sentiment nacional. Europa. El nacionalisme té mala peça al terreny, sobretot des de Hitler i el nacionalsocialisme. I ja és curiós que qui en surti perjudicat sigui el concepte nació i no el de socialisme. Per això és d'agrair que, al costat de la denúncia, faci la distinció pertinent entre el nacionalisme dels estats, agressiu, i d'imposició als no nacionals fora del territori de la nació dominant, com és el cas d'Espanya contra la nació catalana, i el nacionalisme a què es veuen forçades les nacions sense estat, com a resposta i reacció, un nacionalisme defensiu davant l'agressió i d'afirmació de la identitat nacional pròpia en el seu territori enfront de la identitat imposada. La llibre parla d'estats plurinacionals, un concepte que, francament, Sebastià, no estic del tot convençut que acabi d'existir. Potser més aviat caldria parlar d'estats plurilingües, sense hegemonies ni supremacismes lingüístics. Eren realment estats plurinacionals, Iugoslàvia i Txecoslovàquia, però avui ja no existeixen ni l'un ni l'altre. Bèlgica, esmentada al llibre, no esmenta el mot nació fins a l'article 33 de la seva Constitució. I en parla per referir-se a d'on emana el poder i com és la bandera. Però, en canvi, l'adjectiu nacional no hi surt. I sí, en canvi, que hi apareixen reflectides les tres comunitats lingüístiques existents: la flamenca, la valona i l'alemanya. Pel que fa a Suïssa, l'altre exemple posat al llibre, diria que el mot nació tampoc no hi apareix a la Constitució, però sí que hi apareixen les quatre llengües nacionals en una confederació de cantons en un país on viu el poble suís. En canvi, la Constitució espanyola comença amb aquestes tres paraules. La nación española són les tres primeres paraules de la Constitució. I tot i que parla de nacionalitats en abstracte, no esmenta de quines es tracta. Ni tampoc hi apareix el nom de cap altra llengua que no sigui la de l'Estat. El castellà, la llengua espanyola oficial de l'Estat. Els altres no hi som, però paguem. En realitat, si l'objectiu de tota nació és passar de la nació a l'Estat com a aspiració política màxima, el dels estats és just tot el contrari: anar de l'Estat a la nació. És a dir, utilitzar l'Estat
per la via coercitiva de la legalitat i la força física per convertir totes les nacions que en depenen en una nació única, la titular de l'Estat. En el nostre cas ha estat que de convertir nació espanyola única i uniforme en Espanya, al capdavall, totes les nacions existents avui a l'Estat espanyol, un cop assimilades lingüísticament, culturalment, econòmicament, administrativament, políticament, i si m'ho permeteu, gastronòmicament i tot, ja esborrada del tot la seva identitat nacional diferenciada. El llibre esmenta, de passada, un tema per a mi clau, però que ben entès no constituïa l'objectiu central d'aquest llibre del qual ara en parlem, els Països Catalans. Aquí, l'embolic mental és de dimensions còsmiques. La deixadesa intel·lectual dels nostres polítics i pensadors sobre aquest aspecte més que és més que lamentable i el laberint legal considerable. Així, per exemple, l'Estatut de Catalunya, aprovat pel Parlament el 2006, es definia Catalunya, és a dir, el Principat, és a dir, aquest territori que va de les cases del Canà fins a la Jonquera, es definia com a nació el preàmbul, però l'articulat com a nació, es definia com a nacionalitat. Igual com l'Estatut de les Illes Balears i el Valencià defineix les Illes Balears i el País Valencià com a nacionalitat pels seus territoris respectius. És a dir, així resulta que els tres territoris són una nacionalitat cadascuna d'elles. Tres nacionalitats distintes, doncs? I quan els estatuts es parla d'altres territoris amb els quals comparteix llengua, cultura i història, és com la Constitució espanyola. Mai no s'hi precisa de quins territoris es parla, ni tampoc de quina llengua. No ho sabem. Un misteri. Potser en Sebastià Frau, de qui el protagonista Joan Caral diu que és de nació catalana, i pel que jo ho conec diria que també, podria, en el futur, dedicar-hi una estona de reflexió, estudi i prospectiva sobre aquest aspecte. Aquell que precisament més preocupa Espanya. De manera que tant la Constitució espanyola actual com la republicana prohibeixen amb les mateixes paraules, les mateixes, la federació de comunitats autònomes entre elles, disposició pensada exclusivament contra els Països Catalans, és a dir, contra nosaltres. No contra el País Basc i Navarra, ja que la mateixa Constitució espanyola sí que preveu que la darrera, Navarra, es pugui incorporar a la primera. Mitjançant què? Una guerra? Un cop d'estat? No. Mitjançant un referèndum. Per Espanya, doncs, el problema som nosaltres. Però no volem, no podem, o no som capaços d'adonar-nos-en. Gràcies, Misser Frau, per escriure aquest llibre que hauria de ser de lectura obligada per a tothom que s'interessi pel futur del nostre poble. Un poble complet, una nació sencera que com a tal ara i tant només apareix en els mapes del temps. Fins ara, amb massa sequera i excés de núvols. Si volem, però, un dia la pluja regarà generosament aquesta terra i sortirà a primera hora, net, clar, intens, tot el sol que ens mereixem. Bon vespre a tothom. Ara, de moment, estic preparat per les paraules de Mossèn Lluís, no sé com sortirà això. Primer de tot, moltes gràcies a l'ANC, moltes gràcies a l'Òmnium Cultural, a l'editorial, a l'Ana Montaner, a la llibreria Atzara, i des del darrer agrair a Josep Lluís la seva presència aquí, molt especialment. Josep Lluís Carol me l'he presentat, prou conegut com a persona pública dedicada a la política activa durant molts anys, brillantíssim descriptor de la realitat catalana, dels virtuts i defectes, i elaborador de doctrines sobre què és el català i què és el ciutadà de Catalunya, que ha impregnat
tota la realitat política dels darrers 40-50 anys, assumida per tothom, esquerres, dretes, republicans i no republicans. És el gran elaborador de la Catalunya, ideològicament de la Catalunya actual. I això no s'havia reconegut. Amb els seus llibres, amb les seves col·laboracions periodístiques, amb les seves intervencions parlamentàries. Tot això, que és molt cert, i jo crec que és molt cert, no és el motiu de meu reconeixement per ell principal d'ara i aquí, sinó que el motiu principal del meu reconeixement en Josep Lluís és que estigui aquí, però sobretot perquè m'ha donat una lliçó insubstituïble, que és una lliçó d'amistat. El pensament que m'adoré quan agafi el tren, quan agafi l'avió cap a Mallorca, és aquesta impressió, l'impressió de l'amistat que en Josep Lluís demostra estar aquí. Per tant, Josep Lluís, moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per les teves paraules i moltes gràcies a tothom, al públic assistent. Bé, el format que hem parlat d'aquest acte ve a ser una recopilació, després de la presentació de Josep Lluís i d'en Zacarias, un breu resum de què va dir. De vegades m'ha entrenat el perquè, de Lluís Sergi, en certa manera, m'ha dit, perquè amb una pretensió de donar eines útils als ciutadans, als lectors, dialèctics, elements de discussió, elements d'elaboració del propi concepte, com a finalitat principal. Efectivament, el llibre no s'ha escrit com a motiu del procés, no. Ha estat un estímul, però aquest llibre ha durat 5 anys i per tant, l'actualitat no s'ha contemplat. L'actualitat acaba en la sentència del Suprem. És un llibre que pretén ser didàctic, pretén ser, el que he dit, donar eines dialèctiques, a partir de l'explicació dels conceptes bàsics implicats en el procés d'independència catalana, però també en tots els processos en general. Per això se parla de... se tracta de definir què és un estat, una realitat complexa, quan ens posen una multa de trànsit per aparcar malament, això és l'estat. Al final, quan s'ha parlat de multa, encara que es que posi l'Ajuntament de Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona fa part de l'estat espanyol, quan anem a l'Institut... Salvo anava a dir que l'Institut Català de Salut també és l'Estat, quan cobra una pensió de seguretat social també és l'Estat, tot això és l'Estat. L'Estat és un entramat burocràtic enorme que domina les nostres vides i sempre estem sotmesos a un Estat. Si viatgem a França, si viatgem a Itàlia, estem sotmesos a un Estat. Què és un Estat i què és una nació? Què és una nació? Hi ha aportacions de... Josep Lluís els ha comptat 16 autors, no sabia que fossin tants, en els quals ell mateix, que elaboren, en compte de la teoria, molt de polítics, ho recordareu, dels primers temps de la revolta cívica catalana, deien que la nació era una cosa inaprensible, que no tenia contingut, que era una cosa merament de sentiments, etcètera, i que ben ni se sabia el que era. Bé, això no ho sabem, perquè autors de gran relleu, han identificat que és una nació. Ja han dit les característiques d'una nació són aquestes. Bàsicament, una història persistent, una voluntat de ser, una llengua encara que sigui un requisit imprescindible, una llengua pròpia, un dret públic, que significa, si tenim un dret públic, significa que tenim o hem tingut unes institucions públiques, o sigui, un poder polític, un dret privat, que significa unes relacions familiars, comercials, regulars d'una determinada manera, d'una manera específica, i una voluntat, sobretot una voluntat de romandre, una voluntat de persistir, una voluntat al final de constituir-se l'estat. Això és una nació. I Catalunya és una nació, a conseqüència d'això, per no afirmar que Catalunya és una nació, sí, s'afirma que Catalunya és una nació i no és banal, el constitucional ha dit que no ho és una nació. El constitucional ha dit una cosa tan sorprenent com que la legitimitat de Catalunya neix de la Constitució, no d'abans.
Penseu que Catalunya té 30 anys d'existència, aproximadament 40, no? Això ho dic constitucional. L'única legitimitat de Catalunya neix de la Constitució, que no la vol, per aquesta visió tan generosa. Catalunya és una nació perquè reconeix els requisits de per sempre. No? A continuació, el llibre parla del nacionalisme com a una acceptació de la virtut de la pròpia nació i de la paradoxa que els estats, tots els estats són nacionalistes, però tots neguen que ho siguin. Si aneu a Nova York, el primer que trobareu, quan trobo la cosa, és una gran bandera. Si aneu a Madrid, aneu a la plaça Colom, trobareu les gestes de la conquesta d'Amèrica i una bandera enorme que, si cal, destrossarà a mig Madrid. No? Bé, això és exaltació de la pròpia nació, però el terme nacionalisme té connotacions negatives. Té connotacions negatives perquè els estats no el manegen. Ho són, però no el manegen. El manegen la qualitat, la institucionalitat, etc. Això en quant a nacionalisme. Després, la diferència entre llet i legitimitat, que és una diferència que crec que és molt interessant reconèixer, molt interessant estudiar-la bé, perquè ens dona moltes claus. En el llibre se parla de dos exemples. S'ha criticat aquests exemples i són simplistes, en el sentit que és molt clara la diferència entre la legalitat i la legitimitat, i en altres supòsits no està clar. Efectivament, en altres supòsits potser no està clar. Si considerem, per exemple, la minoria negra en els Estats Units, que no podien anar a les universitats de blancs, o fins i tot no podien anar a cap universitat, que no podien ni votar, que no tenien drets civils, que estaven discriminats i els autobusos s'havien de col·locar a la part de darrere si hi havia lloc. Això, aquesta discriminació, era perfectament legal. Ho dic perquè s'entén la diferència. Però, a la vegada, després d'afirmar que era perfectament legal, han de dir que era absolutament il·legítima, perquè revolta el sentiment de justícia. Que era com, igual que les dones, a principi de segle no podien votar. Pràcticament tot el món de dones no votava. I això era legal, perfectament legal. Però al mateix temps era absolutament il·legítim, perquè va en contra de la raó, va en contra dels drets humans, va en contra del sentiment de justícia. Si fet un resum ràpidat, per no cansar, la desobediència se vincula amb la legitimitat, desobediència legítima de les lleis injustes, són injustes quan no tenen els drets de les minories nacionals, per exemple, quan vulneren el dret fonamental, això és una desobediència legítima, i se posa un exemple d'Antígona, la tragèdia grega, i d'una Rosa Parks, famosíssima dona de la minoria negra, que va desobeir l'ordre del conductor de l'autobús de col·locar-se de part. No? Després se parla en el llibre de la secessió. La secessió significa separar-se d'un estat, i molt especialment de la sentència del Tribunal Suprem del Canadà, que és una sentència que paga la pena estudiar bé, s'ha interpretat de maneres molt divergents, de maneres que comprensibles, quan la llegeixes dius que la sentència no diu això que el Fulanet ha dit que deia. I se parla també de la llei de claretat. Vull fer un apunt que ve del cas. La llei de claretat, perquè ara president Aragonès ha tret el tema de la llei de claretat, volen dir que faríem el mateix. Senyor president, la llei de claretat del Canadà diu que tenen una llei de claretat que vol que el Canadà. La llei de claretat del Canadà no és cap pacte, És una llei del govern federal, una llei del Parlament Federal del Canadà. I és una imposició. I sense regular-ho, perquè no diu tant per cents, quins seran els requisits perquè qualsevol regió que viuen ells accedeixi a la condició d'estat. I s'obliden d'afegir que la llei de claretat va ser contestada per la llei 99 del Quebec, que diu el Quebec definirà ell mateix, no la federació, el seu futur.
Així que no se pot parlar de la llei de qualitat, que no és cap pacte, sense esmentar la llei 99, que és una llei que... Després se parla de la democràcia, s'intenta definir la democràcia, s'intenta aclarir si Espanya és o no una democràcia, se diferencia de la democràcia formal, que tenim llibertats públiques, tenim partits polítics, tenim eleccions, de la democràcia material. Aquests drets estan materialment garantits. Dubtes. Dubtes sobretot de l'excepció catalana. Quan se parla de Catalunya, aquests drets entren en fallida absolut. No, ja pensant d'una manera diferent. Eh? I pensant d'una manera diferent és el tema de la sentència del Tribunal Suprem, que és una passada d'un bulldozer per tots els drets fonamentals, amb l'únic ànim, ho han dit ells, de preservar l'unitat d'Espanya. La unitat d'Espanya erigida en gran tòtem que justificava. Justificava que inventàssim els fets, justificava que inventàssim delictes, justificava que inventéssim tot. Se parla d'endesmes, de discursos d'endesmes en aquest sentit, i altres tampoc que podríem esmentar. Aquesta democràcia material que se nega en quant a Espanya, si volen ser generosos, se nega només, però són molt generosos, quan es parla del procés català, té un origen, se parla bastant d'Espanya, del franquisme. El franquisme no ha estat superat mai. I me'n recordo un article que en Josep Lluís va escriure al respecte, com a mínim un, que vaig llegir i vaig tirar, en certa manera, això. El franquisme no s'ha superat mai, està a les estructures de l'Estat. I finalment, i ja no vull cansar més, s'analitza la sentència del Tribunal Suprem, de 14 d'octubre del 2019, ja ho he dit, que és un acte de venjança, no és només un acte de venjança, implementat per la jefatura de l'Estat, el PP va donar les instruccions oportunes i el Tribunal Suprem va ser un fidelíssim complidor de les instruccions, que no les necessitava, perquè segurament ells ja s'haurien erigit en defensor de la unitat de la pàtria en contra de tots els drets fonamentals, en contra dels drets de les nacions i de les instàncies internacionals que s'havia de fer en casos semblants. Ja no hi ha massa més coses que dir. El capítol 10 són les conclusions. Jo de vegades s'ha recomanat i tornaré a dir... En Josep Lluís diu que el llibre és fàcil, però estic content que ho vegi així. Si algú té dificultats, no és un llibre de dret, el llibre de dret són ferragosos, encara que el dret sempre està present. Si algú té dificultats en el discurs inicialment, que comenci per les conclusions. Comenci per les conclusions per després tornar. En el principi les conclusions són molt sintètiques, són 8-9 pàgines, en què s'elaboren totes aquelles, se sintetitzen per totes aquelles idees a tenir en compte. Res més, agrair la presència aquí de tothom, reiterar els agraïments que ja he fet i jo crec que si podeu fer preguntes, encantadíssims, suposo que tothom és el tret de respondre-les i, en fi, ja aclariria aquests conceptes. He vist un senyor que estava llegint el llibre per allà de fora i ja ho estava llegint, això a mi m'anima molt. Nacionalista i independentista. Ho dic perquè jo de fa uns anys, i que el segueix fent, a vegades quan deia, jo no soc nacionalista, soc independentista.
nostres posicions nacionalista i també independentista. Com és això? No puc ser o què? Quin és el tema de fons? Llavors m'ha fet molta gràcia la solució, la proposta de solució que dones en el llibre, aquesta possible antinomia, antítesis, i no sé, m'agradaria una mica que l'expliquessis, perquè t'haig de dir que, sincerament, m'ha agradat molt, en tot cas, perquè tu és l'autor, és a dir, doncs... Bé, el que explica és que és evitar el terme nacionalisme, en Josep Lluís, efectivament, ell l'evitava, és caure la trampa del teu adversari. Perquè ell denosta el terme nacionalisme, i el Felipe González ha vingut durant, però no feia nacionalista, no, però... Ho és, diguis el que diguis, un gat és un gat i un gos és un gos. I Josep Lluís, que era partidari d'aquest discurs, jo el discret d'ell, perquè el terme nacionalisme té connotació molt negatives, molt negatives, l'hem d'evitar. Bé, l'hem d'evitar, però això és una dialèctica que t'han demostrat en el fons de la teva. És ben cert que és molt difícil dir som nacionalista perquè automàticament et diran que ets excloent, ets racista, ets no sé què, però els estats se qualifiquen de nació. Tots els estats se qualifiquen de nació. Ho ha dit el que ja dius. La nació és Espanya. A més d'una única nació, no n'hi ha d'altres. Una única. A Espanya no hi ha cap altra més nació, segons la Constitució, que la nació espanyola. Única i indivisible. Ells se qualifiquen de nació, no se diuen nacionalistes, però se qualifiquen de nació. Gran paradoxa que es va de superar. I els nacionalistes que són membres d'una nació sense estat, aquest terme no el poden utilitzar perquè té connotacions molt negatives. Aquesta és la gran contradicció que superar-la és difícil, però jo soc partidari de superar-la. Si són nacionalistes, passa res. Passa que són nacionalistes, són de nació catalana, per tant, són nacionalistes. Quan siguem independents ja no siguem nacionalistes. Demà se va. Jo he fet tot una impulsió de mai a la vida nacionalista, malgrat que en el seu moment, tot i no considerar-me, vaig ser candidat per un partit que es deia Nacionalistes d'Esquerra, de Gràcia. El govern espanyol, que no es qualifica de nacionalista, es podria haver de recordar com el 1982, quan va guanyar les eleccions generals al PSOE, la premsa nord-americana i el president Reagan va felicitar el govern nacionalista que acaba de guanyar les eleccions a Espanya. Veiem clar exactament quin era el perfil d'aquell govern. Jo crec que les discrepàncies ideològiques són bones, sobretot perquè em fa l'efecte que no ens posem d'acord en què vol dir nacionalisme. Per mi el tema central és aquest. Jo sempre he vist el nacionalisme com aquella expressió d'una imposició, d'una identitat nacional fora del territori de la nació en qüestió, a uns que no són nacionals. M'agrada molt més l'expressió que feia servir un tarragoní que va néixer aquí al costat, que es deia Antoni Rovira i Virgili, que ho devia fer bastant bé perquè l'havia posat fins i tot el nom d'una universitat i una de les principals avingudes de la ciutat, que es definia no com a nacionalista, sinó com a català nacional. Jo crec que no hi ha color, de la força política que té l'expressió nacional davant de nacionalista. És que no hi ha color. No hi ha color. És a dir, l'impacte de dir no, jo nacionalista, jo soc nacional d'un territori determinat. Jo soc nacional d'una nació determinada. I en tant que nacional, jo no vull imposar la meva nació a ningú. La nació d'aquí és la d'aquí, no és la d'allà. Per tant, per això, quan era jo molt jove i vaig descobrir que algú que sempre presentava com el gran historiador nacionalista, que ha estudiat el nacionalisme català pel dia i exili,
té alguns articles on diu, ostres, abans de Hitler, abans de Hitler, diu, m'hi trobo molt incòmode amb això de nacionalisme, haver de definir jo com a nacionalista, m'hi trobo molt incòmode. I quan ara aquests dies que a casa he estat fent neteja de papers i de coses, perquè es van entregant papers, se'n sembla, i llibres i carpetes, i has de fer neteja, si no et faran fora de casa, a tu, no els llibres. Doncs, m'he trobat la frase aquesta d'en Joan Fuster. Abans d'ahir, no, vaig trobar, em vaig fer la foto, vaig dir, com va dir, que la Sebastià li diré, no? Li diu, jo no soc nacionalista. Que passa que al final t'obliga la reacció, va dir, nacionalisme com a acció de defensa d'una identitat nacional. Però si jo la defenso aquí, jo no vull convertir els espanyols en marit en catalans. No és pas l'objectiu de la meva vida, vaja, tinc quantitats d'objectius, francament, molt més saborosos, divertits i musicals, que no pas aquesta, que no pas aquest objectiu. Però jo crec que la diferència és en el terme, què vol dir exactament de nacionalisme. Jo sempre, això jo no veig, com una imposició, els que no són nacionals d'aquests que defensen una determinada identitat. No? També entenc que per a aquelles persones que procedeixen d'altres territoris, d'altres cultures, d'altres nacions, és més fàcil que siguin nacionals que no pas que siguin nacionalistes. És a dir, jo entenc que els facilita més l'accés al camí, per això, entre les definicions de nacions, i t'agraeixo que hagis esmentat la meva, jo defineixo la nació com un espai compartit d'interessos, de referents i d'emocions. Això es pot dir d'altra manera, es pot dir d'altra manera. Els referents doncs, són la cultura, la història, no sé què, les emocions. I llavors veus aquella bandera i no et provoca cap emoció o cap sentiment. Quan si jo veig la bandera espanyola i el sentiment que em provoca és una mala hòstia considerada. Però no soc espanyol. Parlo d'una altra cosa, em refereixo a una altra cosa. Per tant, sí que entenc que hi ha gent que diu, no, és que tothom que defensa és nacionalista. Bé, bueno, sí, ens podem discutir tantes hores com vulguem, tampoc tantes, perquè tu les agafes el temps a una determinada, potser que com que és l'hora que no pateixis, si no surt a les 10 de la nit, surti a les 12, si no surti a demà, i aquí tindríem, diguem-ne, més temps per intervenir. Però a mi m'agrada més, sempre m'ha agradat molt més parlar en termes nacionals que no pas, és a dir, per mi és molt més sòlid una persona amb consciència nacional i des d'aquesta consciència nacional que jo tinc, tampoc ha de ser d'entrar en un altre àmbit de debat, no? Catalunya no és una nació. Per mi Catalunya forma part d'una nació, és una altra cosa. Catalunya forma part d'una nació catalana, que és la confluència d'una nació compartida amb el País Valencià, les Balears. Per mi Catalunya no és més nació catalana que les Balears o que el País Valencià. No té la propietat en exclusiva de la nació catalana. I això hi ha una... Mai com ara hi havia hagut tants independentistes a Catalunya, és veritat, però mai com ara no hi havia hagut tanta gent al País Valencià, a les Balears, que pensessin en un futur comú i compartit amb el conjunt dels països catalans. Això que hi ha, diguem-ne, des del 1916, un senyor que era alcalde de Felanitx, Palma de Felanitx, que es deia Pere Oliver Domenge, doncs ja escrivia ni més o menys un llibre que es deia La catalanitat de les Mallorques. I quan ser alcalde de Felanitx el 6 d'octubre del 34, el Companys Programa de l'Estat Català, convoca, col·loca uns grans altaveus a la plaça de Major de Felanitx amb el discurs del Companys per ràdio, des de Ràdio Barcelona, perquè tot el poble de Felanitx pugui seguir la proclamació de l'Estat Català. Vull dir que tot és molt complicat, per això jo t'animava perquè allò que fa molt temps, no sabeu què fer, com que no teniu visitat, no hi ha ningú no us ve veure, doncs tot aquest temps lliure que tens el podies aprofitar per fer alguna reflexió sobre l'entramat legal de la reflexió dels països catalans. Ho dic perquè si no també, a veure com aquí va un punt de provocació, amb aquest empatx republicà que tenim ara, en deixen repúbliques per tot arreu, i al final fotem la república de Torreforta, la de la part alta i la de Serrall. Visca la República Valenciana, visca. Visca la República Mallorquina, visca. La Menorquina també s'hi digna. I la de Formentera també està en república. Quantes repúbliques farem? És a dir, crec que de vegades hi ha temes que es tracten amb una frivolitat exagerada. No? I sí que, òbviament, la funció nacional
dels Països Catalans. És una construcció i una complexa, i jo crec que el cas de la discrepància és tant el valor que tu o que jo, el significat que tornem a la taula. No? Quan dius, home, és que acceptem que hi ha un del seu parell, no? És que hi ha el seu parell de l'exemple. Jo no soc de sinistre. Jo no vull imposar a la gent d'Espanya que es facin catalans. El que vull és perdre'ls de vista no no vull, com deia la Vigili, que ens governin millor. El que vull és que deixin de governar-nos, que vull ser clar. No sé si. És una qüestió nominal. Sí, d'acord, d'acord. O sigui que entenc que hi ha gent que és més sensible o no. Independentista aquí no és nacionalista. Doncs què és vostè? Jo soc d'aquí. Per tant, si soc d'aquí, si soc d'aquí, soc nacional. Ja està. No, no. Més senzill que no pot ser. Amén. Una reflexió més? Yes, dues reflexions ràpides. Una, sobre el llibre. Ell ha dit una expressió que està bé, que diu, podeu començar el llibre pel final, és a dir, per les conclusions. Per les conclusions o per qualsevol altre capítol. És a dir, perquè són capítols independents. Per tant, si llegeixes del principi fins al final, doncs està bé. Ho pots llegir al revés, del final fins al principi. I després té un encert. Però jo he insistit en aquesta paraula que per la meva mare la deia molt, quan deia menjivo, llegivo, llegivo, i és que cada capítol al final té una síntesi. Tu pots llegir un capítol i al final et fa un resum de totes les pàgines que has llegit abans, te la sintetitza amb uns pocs paràgrafs. I això també facilita molt la lectura. És a dir, realment aquest és un llibre que tothom que estigués això mínimament conscienciat nacionalment parlant, hauria de poder llegir, perquè dona instruments, dona és una eina útil i és una eina clara. I ja està, només si em preguntem una cosa, no té res a veure amb l'acte d'avui, però demà hi ha una altra presentació d'un llibre, que és, diguem-ne, demà hi ha la presentació a la llibreria Zagara del llibre del Francesc Serés, que es diu La mentida més bonica, que és una novel·la sobre el procés. És una crítica molt dura, sobre les persones, els partits, institucions que han dirigit l'anomenat procés, que al final el llibre s'acaba bé. Tu fa el global, s'acaba bé, perquè és un llibre que t'incomoda, t'incomoda molt. Ho dic perquè, doncs, avui veiem una llibre de reflexió sobre un tema nacionalitari des d'una perspectiva, demà el que fem és literatura, demà és cosa de ficció sobre uns fets que sí que han succeït, però han avançat per una altra persona. La Seu del Vespre, el Jarac, és la mateixa llibreria que m'ha tingut de donar cobertura en la venda del llibre. Jo vull fer respecte un comentari que m'he fet el cas. A més, ell m'ha explicat com acaba aquesta novel·la, que acaba amb una revifalla, en certa manera. Sí, sí, sí. En el llibre s'esmenta el final de la pel·lícula La batalla d'Alger. No sé si l'heu vist, de Ponte Corvo. Una gran pel·lícula. Va parlar de la independència d'Alger. Els francesos exerciten una gran repressió, guanyen la guerra, diuen al final hem acabat, no hi ha més independentistes, o guillotinats, la majoria, o la presó, fantàstic, han guanyat. I la pel·lícula, doncs, ja acaba. I no ha acabat. De la casbà, del fons de la casbà, se sent les dones vers que fan aquest cant, que ja no s'aprenita, i els títols de crèdit que diuen Argèlia va guanyar independència un any o dos anys més tard. Quan els francesos havien pensat que havien guanyat la guerra, s'ha acabat la guerra de independència, està el submarí una altra vegada, les dones vermelles diuen que no, canta. Què significa això? Que allò, el que diu allà era, no era mort, el que diu allà era el que diu va revifar. Ho dic perquè els moments per Catalunya són, pot ser un poc de tristor ambiental, el respecte, però el caliu hi és, i el caliu ho fa. I mentre les dones fan aquest crit de joia que tu no has
sent el crit aquest que també fa el Sahara, que és el mateix crit d'uns altres estafats per Espanya i abandonats de la mà del regne, els Saharauis, doncs, aquest crit, els de les Saharauis, la pintada de la paleta és això. Visca, en francès, visca la Fèlia. Molt bé, doncs, escolteu, moltes gràcies. Gràcies a tothom. Molt bé, doncs, moltes gràcies a tots. I a fora hi ha llibre que no volia comprar i a molt de gust a tots els ciutadans. Us el recomano per...